És històric per tenir un equipament tan bonic, però també tan volgut, tan reivindicat. Tenir-ho és demostrar que quan la cosa es persisteix, quan sumem diversos factors, doncs les coses són possibles. Escola i llar d'infants. Per tant, de 0 a 12 anys, aquest espai on estem, i tan bonic, només hi poden passar coses boniques. El fet de tenir germans partits, professorat partit, vulguis que no, és una mica més complicat. Ara estarem tots aquí i a nivell de cohesió de claustre, a nivell familiar, tots són avantatges. I aquí és com infantil i primària està més apartat i així tenim el nostre pati per nosaltres sols.